Més de 600 persones van participar aquest diumenge en la desena edició de la Caminada Popular de Valls, que enguany tornava al Pont de Goi. Des del barri de les comarques, els participants van cobrir durant el matí els 8 quilòmetres previstos en aquesta iniciativa del Patronat Municipal d'Esports. D'aquesta manera, amb el retorn al Pont de Goi, tal i com es va fer en la primera edició, es va voler celebrar la dècada ininterrompuda d'aquesta activitat ja consolidada. Per tercer any consecutiu, la caminada va ser solidària amb l'associació Fan del Lluís i recaptarà recursos per la investigació de la laminopatia congènita.